Hola, ¿qué tal? Bona vesprada. Es parlem en directe des del pavelló del Raval, on ens hem tingut que traslladar Telesafor per la pluja. Evidentment, aquesta previsió de pluja, la Federació de Falles de Gandia ha tingut a bé protagonitzar un acte tan emblemàtic com és la entrega de premis Fallers de 2022 des d'este pavelló per evitar, evidentment, el risc de pluja. Iniciem prèviament el que és aquesta entrega de premis en un acte que normalment no havien realitzat i enguany és la primera vegada que Telesafor es desenvoluparà i se bateix faller, un bateig faller en què és un acte peculiar i típic només de la nostra ciutat de Gandia, com bé saben, els nostres televidents, on la fallera major, Cristina García, i també l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, seran els padrins de la xiqueta Martina Sancho García. Però bé, en qualsevol cas, anem a conèixer on realment està l'epicentre en aquests moments de la festa, en aquesta església del Raval, on es troba el nostre company, José Vicenç. José, què tal? Com es presenta la jornada? Ara mateix en esta església, al barri del Raval, a l'església de Sant Josep Raval, precisament perquè van a batejar la fallera major de Gandia, Cristina García, va a batejar a la xiqueta Martina Sancho García, és la xiqueta que va néixer el dia 1 de març a l'Hospital de Gandia i els seus pares, Tamara i Javi, són i seran testics ara mateix d'este gran dia que a pesar de la pluja no va deslluir ni molt menys el que es va a convertir-se en el gran dia del bateig de les falles del 2022. Anem a veure si podem veure en imatges en directe a la criatura, a la jove criatura, a la menudeta, que tan sols en uns dies és la protagonista en aquests moments. Una església que està de gom a gom, plena de totes les reines de la comissió, a més de l'acord o no de les dues falleres majors de Gandia. Anem a intentar conèixer en directe a la menudeta, a Martina, i anem a veure les impressions, les primeres impressions de les falleres majors que ja estan així, en este hall, en esta entrada de la església de Sant Josep Raval, preparades per entrar en Martina, en la xicoteta, en la menudeta, en Martina Sancho García, que és la més menudeta que van a batejar esta vesprada. Ahí tenim a la mare i al pare, a Javi i a Tamara, són els protagonistes aquesta mateixa vesprada, sí, en esta església de Sant Josep Raval, per a fer ese bateig. Recordem que serà també l'alcalde de la ciutat de Gandia, José Manuel Prieto. Anem a veure si podem parlar en ell en estos moments, en imatges en directe a Telesafor. Què tal? Anem a veure si podem parlar amb la mare, l'afortunada, què tal? Molt bona vesprada. Tamara García. Bona vesprada. Enhorabona, Gràcies. La menudeta Martina Sancho García serà la batejada aquesta vesprada en uns minuts per la fallera major i per Telmo. Com te sents? Quins moments són ara? La emoció és... No es pot explicar. Estic molt emocionada, la veritat. Quan vas rebre la notícia tant tu com Javi, què passa per el teu cap? No, és que no pots pensar, és plorar. Plorar de l'emoció, de l'alegria, perquè som molt fallers i teníem molta il·lusió de que falla Escola allà. Pia, falla Sant Josep Raval, al final, tots junts, sí, fallers. Sí, però jo soc de la... Vaig ser de l'Escola Pia, ara soc del Sant Josep, Josep Raval. Raval. Molt bé, i esteu així a l'església de Sant Josep sí. Raval. Enhorabona. Gràcies. Sí, alcalde de la ciutat, Telmo Gadea, dos protagonistes aquesta vesprada, en uns minuts comença ja aquesta celebració. Com van desenvolupant-se els actes ara mateix a aquestes hores? Bueno, pues jo, què voleu que vos diga? No vull emocionar-me perquè sabeu que jo sóc molt ploró, però després de dos anys, després de les falles de setembre, n'hi havia una gana, jo crec que molt, molt intensa per celebrar les falles. Jo crec que aquesta gana no ha desaparegut. La pluja és veritat que ens ha frenat els ànims i que ara tot el que fem en aquestes condicions meteorològiques no és allò esplendorós al que estem acostumats, no? Però bueno, estem així, podem gaudir d'això. El bateig, avui Martina se mereix que estiguem tots així al seu costat, la família, Javi, la mare, i després anem a lliurament de premis, així que anem a intentar fer-ho tot en la màxima normalitat i disfrutar de cada moment. A gaudir de les falles, Telmo. Efectivament. Gràcies, José Manuel Prieto. Bona vesprada. Jo crec que s'ha vist esta matina al carrer, a pesar de la pluja, molts fallers s'han vestit, molts passacarrers, les falleres en cobertes en plàstics, però tot molt al carrer. Això significa que la gent té ganes de falles, no? Sí, la pluja ens altera els plans, però no ens els canvia massa. Tenim que preparar alternatives per si la pluja reincideix o si ens sorprèn, com este matí,
però no hem de, bueno, no permetre lo inevitable al final, que és que els ciutadans i ciutadanes de Gandia, els fallers, tenien moltíssimes ganes de retrobar-se en les seues falles i això és el que ha passat este matí. Ara comença ja la missa. Gràcies i continuem parlant de tu estes falles. Gràcies. Gràcies a vosaltres. José Manuel Prieto, alcalde de la ciutat de Gandia. Anem a veure si podem parlar ràpidament amb Cristina. Cristina, Clara, com esteu? Què tal? Molt bé. Què tal estes primeres hores de les falles? La veritat és que han sigut molt xules. El temps mos ha ajudat molt. I bueno, a veure, ara a gaudir i a veure el que mos deixa a gaudir. Bueno, pues gaudir moltíssim, Clara, a per el dia i a disfrutar molt de la església, dels premis i de tot. Gràcies. Vinga, gràcies a vosaltres, que vaja molt bé. Allí estem, en imatges en directe ara mateix a Telesafor per streaming, telesafor.com. Recordem, l'església... Martina, la xiqueta que batejarà la fallera major, Cristina García, i també el president de la Federació de Falles, l'alcalde de la ciutat. Ahí tenim els pares de la criatura, a Javi i a Tamara, que són els protagonistes en aquesta vesprada d'este bateig que este fent en directe a Telesafor per primera vegada, ja que és la primera vegada que Telesafor emet en directe este bateig, i ho estem fent en qualitat HD i a través de streaming, des de qualsevol punt del món, a través de telesafor.com. Ahí tenim en imatges a els pares, a la criatura, a Martina Sancho García. És una fallereta de la Comissió de la Falla Sant Josep Raval. I ara mateix està preparadíssima per a ser batejada per els padrins oficials i també per les falleres majors de Gandia, per també el president de la Federació Telmo Gandia, també per supost, per l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, i per Nacho Arnau, és el delegat de les falles de Gandia. Per supost, en directe, anem a contar tot el que passa a esta església de Sant Josep Raval. La homilia, la missa, en directe, per primera vegada a Telesafor. I després, tot seguit, ens traslladarem fins a el pavelló del Raval per a els premis de les falles del 2022. Moments molt emotius ara mateix. Estem veient com els pares de Martina i els padrins oficials estan passant per l'església. Comença l'homilia, comença la missa oficial del bateig de les falles de Gandia 2022. En el Pare i del Fill i de l'Espírit Sant. El Senyor siga amb tots vosaltres. Germans plens de goig, heu viscut dins de la vostra família el naixement d'aquesta xiqueta. Plens de goig, veniu ara també a l'Església a donar gràcies a Déu i celebrar el nou i definitiu naixement del baptisme. Tots els així presents mos alegrem en este moment
perquè augmentarà el número de batejats en Crist. Disposem-nos a participar activament. El rep amb gran alegria. Jo, en nom seu, te faig la senyal de la creu i després de mi, els teus pares i padres també te faran la mateixa senyal de Crist en nom Salvador. Seu, te faig la senyal de la creu i després de mi, els teus El Señor siga con vosotros. Lectura del Santo Evangelio según San Mateo. Gloria a vos. En aquel tiempo, un fariseo, doctor de la ley, preguntó a Jesús para posarlo a prueba. Mestre, ¿quién es el mandamiento principal de la ley? Él le va a responder: amarás al Señor el teu Déu amb tot el cor, amb tota l'ànima i amb tot el teu ser. Aquest és el mandamiento principal de la ley. El segon és: amaràs al pròxim com a tu mateixa. Estos dos manaments fundamenten la llei i els profetes. Paraula del Senyor. Per evangèlica dicta de leantur nostra delita. Pueden sentarse un momento. Esto enseguida. Queridísimos míos, nuestras fallas, que ya puede estar lloviendo, tronando, o como ningún año, parece que nos hemos traído al Sáhara, sea lo que sea, queridas falleras y falleros, vosotros ilumináis el día, la noche, la lluvia y hasta el sol. Y esta fiesta,
es tan maravillosa, tan fantástica, que no solo en toda Valencia hay algo muy peculiar que solo tenemos nosotros, Gandía, el nacimiento ante Dios de esta niña maravillosa que nace como apertura a nuestras fiestas falleras en honor de San José. Queridos míos, aprovechemos esencialmente este momento, porque aquí estamos viviendo el motivo de nuestra fiesta, el motivo. ¿Y cuál es ese motivo? Miráis a San José, querido San José, y ese motivo es que queremos, como Él, responder a Dios, vivir en todo en nuestra vida ordinaria según el querer de Dios, para, como Él hizo, ante esa llamada del Señor, se levantó e hizo lo que le había mandado el ángel del Señor. Así, aquí, ahora, nosotros estamos cumpliendo ese mandato del Señor. Y vosotros, queridos padres, lo estáis haciendo de una manera material, concreta, como... Ah, aquí está. Esta bebita maravillosa y genial. Mira que es guapa. Esta criaturita. Venís para que nazca en la fe. Hijos míos, os lo aseguro, este es el tesoro más grande que hombre alguno jamás hubiera imaginado. Poder llamar a Dios Padre nuestro y poder llamarlo porque en verdad somos hijos de Dios. No hay felicidad más grande, no hay seguridad mayor, no hay certeza de una vida feliz por muchas y muchas dificultades que encontremos, que el saber que mi Padre es Dios, el creador de todo, es Dios el que me ama, me quiere y me protege en este camino de la vida hasta que lleguemos a esa meta que comenzará en... Oh, estaba abierto. Que comenzará en 2 minutos, perdón, en 3 minutos en esa vida. El hecho de que esta niña va a ser hecha heredera de la vida eterna, ni la muerte nos detiene. Por eso, queridos míos, cuando le preguntan al Señor, pero vamos a ver, ¿cuál es el mandamiento principal? Y el Señor dice, tío, ¿tú de qué vas? Lo principal es que seas feliz. Y para ser feliz, ten en cuenta esto. Ama a Dios con todo tu corazón, con toda tu alma, con toda tu mente, con todo tu ser. Ámalo así y verás cómo la felicidad brota de ti, de tal manera que nuestro corazón se convierte en un emisor de felicidad y de alegría para los hermanos. Amar al prójimo, querer, perdonar. Vosotros sabéis lo maravilloso que es. Señor, tú conoces mi corazón, estás en él. Que hablan bien y qué más me da. Que hablan mal, peor para ellos. Tú lo sabes todo. Tú estás en mi corazón y por lo tanto que me van las cosas bien, gracias Señor, adelante. Que me van mal, voy a seguir intentándolo. Gran enseñanza de San José, y siempre felices y con capacidad. Algo que el mundo de hoy ha olvidado, capacidad para amarnos, queridos míos, por encima de todo. Pero claro, esto tiene que dejar de ser una idea para ser una realidad. Esta criatura Martina, corazón de mi existencia, ¿cómo va a aprender a ser hija de Dios si vosotros padres le enseñáis? Si no le enseñáis, malamente. ¿Cómo va a poder aprender a amar a Dios con todo el corazón, el alma, la mente y el ser? Con vosotros padres y con vosotros padrinos,
Por lo tanto, no lo olvidéis. En este momento, vuestra hija recibe el gran don de Dios. Hija de Dios, heredera de la vida eterna. Una mujer que será feliz y que hará feliz a todos si, conforme va creciendo, no solo no olvida su condición de hija de Dios, sino, queridos míos, que vive como buena hija de Dios. Os lo garantizo, falleros de mi corazón, este es el único secreto de la felicidad, amar a Dios realmente, y veréis cómo de vuestro corazón surge la necesidad de querernos entre nosotros. Amén. En fe. Hermanos, preguem ara per esta chiqueta que serà batejada pels seus pares i padrins i per tot el poble sant de Déu. Perquè esta chiqueta, al participar en el misteri de l'amor i resurrecció de Crist, aconseguisca una nova vida i pel baptisme se incorpore a la seua Santa Iglesia, preguem al Señor. Eso, por lo demás, el Señor pobre, ¿eh? Perquè el bateig la faça fidel discípul seu, que done testimoni de l'Evangeli en el món, preguem al Señor. Fantàstic. Perquè Déu guarde sempre en el seu amor a esta família, preguem al Senyor. Per tots els ací presents, pels nostres fallers i falleres, perquè, al igual que Sant Josep, puguen ser testimonis de l'Evangeli allà on se troben, preguem al Senyor. Invoquem ara, germans, tots junts als sants, perquè ajuden en el seu camí a esta nova criatura. I contestarem, prega per nosaltres. Santa Maria, Madre, Mare de Déu. Sant Josep, Espòs de la Mare de Déu. Sant Joan Baptista. Sants Apòstols, Pere i Pau. Sant Vicent Ferrer, Sant Francesc de Borja, Santa Martina, beates Carlos, Josefina i companyeros màrtires, tots els sants i santes de Déu, pregueu. Ara li haré una cosa. Déu Totpoderós, que has enviat el teu fill al món per apartar de nosaltres el poder de Satanàs, l'espírit del mal, i per fer entrar a l'home, lliura't ja de les tinieblas en el regne de la teua llum admirable. Et demanem que esta xiqueta llevà del pecat original siga temple teu i que l'Espírit Sant habite en ella per Crist nostre Senyor. És que té unes narices molt grans. A veure, la pista està pató. Me tiene que caber el dedo. Però un moment. Por Dios de los catecúmenos. Solo que me quepa la puntita del dedo. Ya está, sí. Espera. Mira lo que te hace el tío Cris, cariño. ¡Guau!
en el sacramento del bautismo esta chiqueta que heu presentat a la Iglesia rebrà per l'aigua i l'Espírit Sant una nova vida que brota de l'amor de Déu. Vosaltres, per la seva banda, heu d'esforçar-vos a educar-la en la fe, de tal manera que esta vida divina quede preservada del pecat i cresca en ella de dia en dia. Per tant, si conseqüents amb la vostra fe esteu disposats a acceptar este compromís, ara, recordant també vostre baptisme, renuncieu al pecat i professeu la fe en Jesucrist, que és la fe de la Iglesia, de l'Església en la qual es batejarà a la xiqueta. Renuncieu a Satanàs, sí, renuncieu, i a totes les seus obres, sí, renuncieu, i a totes les seues seduccions. Creeu en Déu Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra. Creeu en Jesucrist, únic fill seu i Senyor nostre, que va néixer de Santa Maria, Mare de Déu, va ser sepultat, va ressuscitar d'entre els morts i està sentat a la dreta del Pare. Creeu en el Espírit Sant, en la Santa Església Catòlica, en la comunió dels sants, en el perdó dels pecats, en la resurrecció dels morts i en la vida eterna. Germans, esta és la nostra fe. Esta és la fe de la Iglesia que nos gloriem de professar en Jesucrist, Señor nostre. Voleu, per tant, que la vostra filla Martina siga batejada en la fe de la Església que tots junts acabem de professar? Papàs, padrinos, la falla. Aplega el moment del baptisme, és un moment emocionant en el que anem a comprovar en directe, imatges en directe hacia Telesafor, com bategen a Martina Sancho García. Ho fa a càrrec dels seus padrins oficials, però també els seus padrins simbòlics, com és l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, i també la fallera major de Gandia, Cristina García, que ara mateix, en aquests moments, ocupa el lloc privilegiat en esta pila baptismal per a fer aquest procediment, aquest sacrament del baptisme a la xiqueta Martina Sancho García. Moment molt emotiu, molt emocionant que estem veient en directe. Jo te bateig en el nom del Pare i del Fill y del Espíritu Santo. Maravilloso, bienvenida, cariño. Así llevo esto. Bueno. Este es el momento emocionante, este es el momento clau de esta misa en honor al bateig de Martina Sancho García. Ara tornen als seus seients després de fer ja realitat el baptisme d'esta xiqueta que ha vingut al món el 1 de març del any 2022. Fa apenas 15 dies i avui ha sigut batejada a esta església de Sant Josep en Raval. Ja saben, estem en directe així a esta església de Sant Josep i ara continua l'homilia.
Pare del nostre Senyor Jesucrist, que te ha lliurat el pecat i t'ha donat una nova vida per l'aigua i l'Espírit Sant, te consagre amb el crisma de la salvació perquè entres a formar parte del seu poble i sigues per sempre membre de Crist, sacerdot, profeta i rei. Martina, eres ja una nova criatura i has sigut revestida de Crist. Esta vestidura blanca sea signe de la teua dignitat de cristiana, ajudat per la paraula i l'exemple dels teus. Conserva esta dignidad sense taca fins a la vida eterna. Amén. Ahora sube por allí. Por allí, por allí. Moment de les felicitacions i també d'aquest ciri baptismal, senyal de la benvinguda a Martina. A vosaltres, pares i padrins, l'Església vos confia esta llum. Manteniu-la encesa a fi que la vostra filla, il·luminada per Crist, camine sempre com filla de la llum, persevere en la fe i quan el Senyor torne, puguem eixir-li a l'encontre con tots els sants i visca eternament en el cel. Jesús va fer que els sords pogueren oir i els muts pogueren parlar, que ell te concedisca poder escoltar bé la seua paraula i professar la fe per alabança i glòria de Déu Pare. Ponchete fuera, tú. Madre mía, sí que lo coge fuerte. Toma, chupa, chupa. Vale. Germans, esta chiqueta ya nascú a una vida nova. Es filla de Déu. Un día rebrá per la confirmación la plenitud del Espíritu Santo. S'acostarà a l'altar del Senyor, participarà en la taula del seu sacrifici i l'invocarà com pare enmig de la seua església. Ara, tots vosaltres, en nom d'esta xiqueta, que és ja filla per l'espírit d'adopció que tots hem rebut, orem junts com Crist mos va ensenyar. Pare nostre, que esteu en el cel, santificat siga el vostre nom.
faces el vostre rei, faces la vostra voluntat, així en la terra com es fa en el cel. Nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, en el dia d'avui, i perdona nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deudors. No nos deixes caure en tentació i allibera-nos de qualsevol mal. Amén. Delante de la Virgen, que vamos a consagrarla a la vida. Sí, recordem que estem en directe de Les Afores, estem contant-nos el que està passant a esta homilia del bateig de Martina Sancho García, quan són les 5 i 40 minuts de la vesprada, en directe a la televisió de Gandia i Comarca, i recordem que també estem a telesafor.com. També hi ha un altre moment especial, el que ara mateix estem oferint-los en directe a esta església de Sant Josep Raval. Sagrena Martina, acaba de ser hecha filla del Déu, església de Déu, alimentada de qualsevol mal, perquè un dia de la terra mà salga a l'encontre del nostre Senyor. Martina, te vi con el Dio, espera, a ver, la obra, no se la ponga ya la tarde. Mira, preciosa, la mamá del cielo. Este es el gran momento que se está viviendo en la familia Sancho García, ya que hoy es un día más que bonic, emblemático, que mai oblidará Martina Sancho García. Ya es parte de la historia de Les Falles, es parte fundamental de Les Falles del 2022 de la ciudad de Gandía. Acaba de ser batechada ya. Amb l'homilia acabada, punt i final a esta primera part que estem oferint-los en directe a Telesafor. Recorden que a partir d'uns minuts tornarem de nou per oferir-los els premis, l'entrega de premis. Anirem, viatjarem fins al pavelló del Raval, el nou emplaçament que s'ha ubicat l'entrega de premis a Les Falles 2022. Ahí connectarem amb els nostres companys, Enrique Bodí i tots els col·laboradors que estaran, per supost, allí presentant i aquests premis. També es traslladarem a peu de pista per a conèixer les impressions de totes les falles de la ciutat. Així, en esta església de Sant Josep Raval estan totes les reines de les comissions. Ara escoltem a Telmo Gadea. Hola, bona vesprada. Pareix que en este moment no plou, val? Fa dos minuts que plovia. Aleshores, aprofitant que no plou, anem a intentar anar eixint. Després n'hi ha una altra missa a les 6. I anem en una xicoteta a Cercavila fins al pavelló, d'acord? Si no, com vulgueu, podeu alçar-vos, anar formant i preparant-vos i a veure si tenim sort i podem arribar fins al pavelló del Raval. Com bé ha dit Telmo de la Vea, anem a veure si tenim sort i podem eixir al pavelló sense pluja. De moment ens han informat que no plou, però sí que se volen traslladar amb Cercavila fins a aquest pavelló del Raval, on aniran totes les reines majors i infantils de la falla de cada una de les 23 comissions, a més de la
pressupost, cors d'honor. Ara tenim en directe les fotografies oficials d'este bateig, com no, amb tots els protagonistes, pares, padrins, reines, o millor dit, falleres majors, president, alcalde de la ciutat, delegat de Falles Nacho Arnau, a més de la corporació municipal, dels diferents partits polítics que conformen el govern de la ciutat de Gandia. I tot això en directe, la primera vegada que Telesafor es trasllada al bateig de les Falles del 2022, i ha sigut Martina Sancho García, la xiqueta escollida que va néixer, recordem, el 1 de març de 2022. Ara mateix són les 5 de la vesprada, 44 minuts, ho contem en directe. A poc van desfilant totes i cada una de les reines de les comissions, de les 23 comissions falleres que, com bé ha dit Telmo Gadea, i s'iran en cercavila cap al pavelló del Raval, on és el nou emplaçament, recordem, d'estos premis de la ciutat de Gandia, el nou emplaçament dels premis del 2022, ja que les condicions climatològiques han tingut que fer obligar a la federació a prendre la decisió, crec que acertada, de traslladar els premis a un lloc obert, ja que en qualsevol moment pot posar-se a ploure i seria una complicació afegida, ja que malauradament les condicions no són bones per a fer qualsevol acte al carrer. Nosaltres, Telesafor no va a perdre res, passi el que passi, nosaltres estem així per a contar-ho tot i després, en uns minuts, ens traslladarem tot l'equip fins a este pavelló del Raval. De fet, ja estan allí els nostres companys, Enrique Bodí i tots els col·laboradors, per agafar el testic en uns minuts i per a contar-nos quin ambient es respira este pavelló del Raval, per a contar-nos què és el que va passar allí en directe i després, per supost, ho farem i ho retransmetrem tot el que passe. Ara mateix pareix que cau una lleugera pluja, s'obrin els paraigües, i poc a poc la gent ja va abandonant este recinte, esta església de Sant Josep Raval, on recordem també es farà l'homilia de Sant Josep el proper dissabte, 19 de març, que ja esperem que la pluja ens doni un xicot de respir. I per supost, ara mateix estem veient les autoritats i els pares de la criatura, ara mateix així, en imatges en directe, com ja estan acomiadant-se de tot el món per a dirigir-se, com no, a este pavelló del Raval. Recordem que fins que no arriben tots, i fins que no arriben les falleres majors, la cor d'honor, les reines de les comissions, no es començarà l'acte oficial d'estes falles 2022, de l'entrega de premis de les falles del 2022. Anem a intentar parlar amb els protagonistes abans d'acomiadar este directe. Anem a veure si podem fer o treure-los un tall de veu, a veure si ens conten com han viscut en primera persona l'homilia, esta missa en honor a el bateig de la xiqueta de Martina Sancho García. Nosaltres ho anem a deixar així, ens n'anem fins al pavelló del Raval en directe, anem a uns consells publicitaris i després tornem ja des d'allí amb els nostres companys, amb Enrique Bodí i a tots els col·laboradors. En uns minuts tornem de seguida. Bona vesprada.
Què tal estan? Molt bona vesprada. Benvinguts al pavelló del Raval, on des de fa qüestió d'uns segons acaben d'entrar les falleres majors de Gandia. Per tot l'alt, anem a celebrar ixa festa, la festa de les falles, en este primer directe. Ja comença la setmana Josefina oficial en esta retransmissió de Telesafor des del pavelló del Raval. D'alguna manera, la Gandia es nota que té ganes de festa, a pesar de que va ser en el mes de setembre quan van celebrar, fa pràcticament no res, ixa emissió també de Telesafor dels Premis de les Falles de 2021. Avui celebrem així ixa edició de 2022. Un any més Telesafor en les Falles, com sempre, oferir-nos en format d'alta definició i per streaming tota la qualitat fallera de Gandia. Moltíssim soroll així en el que és el pavelló del Raval, moltíssima gent, ja diguem, ple de gom a gom. Una programació especial en directe el d'avui, que no seria possible si no fos per aquest desplegament tan tècnic i humà que està realitzant Telesafor. Una retransmissió que, evidentment, anem a veure a peu de carrer, a peu d'aquest pavelló, el nostre company José Vicenç, que ja té algun dels protagonistes d'aquesta jornada. Hola, què tal, Enrique? Què tal? Molt bona vesprada. Tornem després d'haver estat ahir en l'església de Sant Josep Raval. Ara ens traslladem a peu de pista, perquè així és on s'escalfa els motors, on totes les reines de les 23 comissions falleres de la ciutat ja estan els nervis a flor de pell, perquè ara sí que és el moment de la veritat, de saber quines són les falles guanyadores en totes les categories i en tots els premis que s'otorguen durant aquesta vesprada. Notem l'ambient que hi ha ara mateix ací a aquest recinte. Imagina que com el que tens tu ahir baix amb els teus col·laboradors i protagonistes. Tenim també l'acord d'honor de la fallera major de Gandia i la fallera major infantil, Clara i Cristina, que per supost estaran molt atents al que pugui passar en aquesta vesprada. Si vols, el que podem fer és parlar amb Telmo Gadea ràpidament perquè es conte com ha preparat aquest dispositiu improvisat. Aquest dispositiu improvisat, Telmo, què tal? Bueno, pues, com vos dic abans, el sabor és agredolç, no? Perquè la gent està així, el calor està així, anem a fer els premis, però a tots els agradaria fer-ho de la manera tradicional després de dos anys de pandèmia molt dolenta. La gent no para, vull dir, té ganes de festa, està el pavelló a rebentar, moltíssima gent, jo crec que tot el món ha volgut així i ha volgut vindre, no? Des de les 9 del matí que hem començat a fer les visites a les falles, encara que n'hi haguera una pluja fina, les falles estaven de gom a gom els passacarrers, les carpes estaven farcides de gent. Això és una senyal inequívoca que la gent volia falla, la gent volia tornar una altra volta a tindre la millor festa del món en sa casa. Però bé, contra el temps no podem fer res, l'únic que podem és adaptar-nos a la situació i una volta estem així intentar gaudir de cada segon perquè, si no, malament. I molta sort a totes les falles, no? Sí, la veritat és que les falles del 2020 i 2021 eren les falles, de la pandèmia, no? Seran pareixines, són les falles de la resistència. Però aquestes falles del 2022 eren les falles del renaixement, del tornar a posar-se plantats quan la pandèmia ens havia deixat per terra. I l'esforç que han fet els presidents i les presidentes, les executives de totes les falles, per aconseguir fer tot allò que fem normalment en 12 mesos, fer-ho en 6 i mig o en 7 mesos, és un treball impressionant. Han tornat a fer llibrets, han tornat a fer monuments, han tornat a fer cavalcada, han jugat durant 4 mesos als jocs tradicionals valencians. No ha hagut pràcticament res que ens hagin deixat de fer. I això, la història ha de posar en valor l'esforç de la generació d'esta quinta que teniu ací, la quinta del 2022, que és la que ha fet que les falles puguen renaixer. Enhorabona a tu i a tota la federació per la tasca que heu fet, per este plan B, per tot el que esteu treballant, que és molt darrere d'estes 4 dies de falles, i a gaudir, a disfrutar-te el món. Sí, jo t'ho agraïs, però és imprescindible i de justícia agrair-li a l'Ajuntament de Gandia, des del seu regidor de falles, Nacho Arnau, fins al alcalde en la seva persona, perquè ha posat tots els seus mitjans perquè puguem fer aquest lliurament de premis en aquestes condicions. Moltes gràcies, Telmo. Bona vesprada. Les paraules de Telmo Gadea, Enrique, i si vols tornem amb tu perquè tens molts protagonistes, molts col·laboradors que de segur van a tindre molt bona opinió del que estiga passant des del que passe a este pavelló del Raval. Així és, José, les primeres impressions del president de la Federació de Falles de Gandia, de Telmo Gadea. Ja diguem, Gandia té ganes de festa, es nota este pavelló, va quedar-se menut, evidentment, per a poder gaudir de la festa fallera.
És necessari també agrair la presència en el nostre set de Telesafor dels nostres convidats que han tingut a bé participar en este directe, en un dia tan especial de les Falles, i parlem en la presència, en este cas, d'Héctor Pellicer, de la Falla Alqueria Nova, de nou, va estar també nosaltres en el mes de setembre. Molt agraït per estar així nosaltres, en Telesafor. Gràcies a vosaltres per comptar amb mi i per passar aquesta vesprada d'entrega de premis una vegada més. Gràcies. Héctor, estem parlant, evidentment, de la pluja. Ens ha obligat a vindre a aquest pavelló del Raval, però no és una qüestió aliena, no? No és la primera vegada que estan els Falles així. No, efectivament, sempre que malgrat ha plogut el dia del bateig, el dia de l'entrega de premis, sempre hem recorrit al pavelló del Raval per a poder fer aquest acte. I la veritat que encara que no és la plaça ni té eixa màgia de la plaça, la veritat que no es queda enrere. És un espai que dona per a fer l'entrega de premis perfectament. També contem la presència, a part d'Héctor, i agrair-li la seva presència, també Arantxa García, de la Falla Benirredrà, també va estar amb nosaltres en el mes de setembre. Agrair-li la seva presència de nou. Així, Arantxa, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me. És un plaer tornar a estar així. No sé si és obligat, però sí que vaig a preguntar-te-ho. El tema de les apostes, com es presenta la qüestió en guany? Està difícil o què? En guany està complicat, perquè les Falles... Encara que l'exercici ha sigut curt i molt intens, però crec que han posat tot el seu esforç i es nota. Es nota en tots els actes, en tots els monuments, i la cosa està complicada. I també contem la presència... També contem la presència... Pràcticament no podem ni sentir-nos. Passem a presentar ràpidament a Pepe Pintado, Pepe Payà Pintado, de la Falla Raval. Bona vesprada, Pepe. No es lleveu la mascareta, estem en un recinte tancat. Per favor, mantingueu la mascareta ficada. I després, per favor, també demanar-vos encaridament que quan digam els premis no tireu confeti ni coses similars. Soroll, el soroll atraparador. No deixen pràcticament parlar al secretari, a Òscar. Ara ja tenim de nou so, crec que ja està sentint-me, que he intentat fer una primera presentació, no ha sigut possible. Parlem en un històric. Tenim avui així un històric de les Falles de Gandia, en Pepe Payà Pintado, de la Falla Raval. Pepín, com estem, Pepe? Estem molt bé, així estem. Lo d'històric, em ve un poquet grandet a mi, perquè històrics són persones ja en molta trajectòria fallera. Jo encara estic en el camí per arribar allà. Pepe, parlem d'intentar reprendre un poc la normalitat, encara que amb mascareta i certes mesures, però pareix que la cosa va millor. La gent té ganes d'eixir, la gent té ganes de festa, i jo crec que normalment nosaltres ho fem normals. I jo crec que hauria de ser així, encara que tinguem les mesures que ens toca tindre, clar. Moltíssim aplaudiment a les Falleres Majors de Gandia, Clara Tortosa i Cristina García. Ahí está el aplaudiment a les Falleres Majors de Gandia, Clara i Cristina. Bona reacció. De forma ràpida és necessari també agrair als nostres patrocinadors. Anem a llegir un parell de mencions ràpidament. Saneamientos Martínez, distribuïdors oficials de la gama industrial de Kärcher, i ara grans descomptes en plats de dutxes, mampares, mobles i compresents de roca. Parc Alqueria Nova 7, Gandia, 96-287-79-17. En el taller de Félix fem tot tipus de reparacions, xapa, pintura, lacà de faros, mecànica, cristaleria ITV, llevat complet de vehicle i tapisseria. Estem a la travessera del Vall de 59, Real de Gandia, 96-286-65-52. Dinovè premi per a la Falla Plaça Sant Josep Raval i 18è premi per a la Falla Roís de Corella. Ahí estan els primers premis. Els participants tenen un premi en aquesta ocasió. Així és, tots els xiquets, és interessant que puguin obtindre aquest premi, perquè fa molta il·lusió, no, Héctor, poder pujar i arreplegar un banderí en que sigui. Sí, per supost, els xiquets tenen que pujar per un premi. I, a més, el Festival Musical Infantil
drets exclusius seus que el preparen, el disfruten, el treballen i es mereixen tot les falles d'aquest premi. Ahí está la entrega del primer banderí de la Vespra NIT, así en el pabelló, no sabem exactament si és de dia o de nit. Molta il·lusió, evidentment, en un dia com este, tornar a retrobar-se en aquest ambient faller. Gandia, ho diuen molts companys, i és així, fa olor a pólvora, no, Arantxa? Sí, a més, jo estic molt emocionada perquè estar en un acte així és com que tornes un poquet a la normalitat, no?, entre cometes, i tornes a arrencar en una festa que és això, és tradició i no s'ha de perdre mai la il·lusió. I penso que això ens motiva a tots i ens ajuda a tirar endavant en la situació que hem viscut i la que vindrà, que no saps mai el que pugui passar. Pepe, també un any molt especial, i parlàvem a micròfon tancat abans, molt especial també a nivell personal, no?, perquè em penso que la teua dona acaba enguany. Jo espero que sí, perquè arriba un moment que ja estem un poquet majorets i hem de deixar pas a la gent jove, si no com a president o presidenta, sí com a membre d'executiva, entonces sí que n'hi ha que donar pas a la gent jove o ensenyar o obrir-li les portes perquè puguem dirigir les falles. Parlant del festival musical, jo vull dir una cosa. Este banderí... Setè premi per a la falla Barri de Cris Rei. Setè premi per a la falla Marquès de Campo Perú. Quinzè premi per a la falla Alquerieta i Museu Faller. I catorzè premi per a la falla Sant Nicolau Mosquit. Ahí està una nova tanda de premis que ha llegit Òscar, el secretari. No, t'estava dient que estos banderins, a banda de banderins, aprecies el que són els xiquets, la feina de la gent que fa el festival musical i sobretot també qui organitza això. Jo vaig tindre la sort d'organitzar-lo durant 5 anys en l'equip de la Junta Local Fallera i és una feina que tu no saps el bonica que és, perquè l'agraïment dels xiquets, de la gent que està ahí cuidant els xiquets, és molt, eh? No cregues que és de dir, van a pujar per un banderí i a passar-lo perquè així no pugen els xiquets. Jo crec que això no és. Jo crec que és més que això. I també competència, no?, entre ells mateixa. Un poc de pique entre ells, no?, de bé o què? Els xiquets no tenen competència. No són malvats ahir. Els que tenim competència, potser és la gent que està fent el festival. Però no es porten mal, eh? Nosaltres, quan estàvem, intentàvem que el número del festival siguessin els delegats del festival musical i coses d'aixes, i per mi la competència és sana, la competència és molt sana. Sempre que siga per a millorar, sempre és sa. Héctor, parlàvem en el mes de setembre, estàvem celebrant aquest exercici faller, un exercici anormal. Ja queda molt estrany no poder dir, l'any passat, quan fa pràcticament no res, fa 6 mesos, pràcticament fa mig any, tenim ahir les falles. És cert, parlem de les falles de l'any passat i les falles d'enguany, però realment fa uns mesos, fa apenes 6 mesos. Anem a sentir una nova tanda de premis. 13è premi per a la falla Plaça Exèrcit Espanyol Jardinet. 12è premi per a la falla Sagrada Família Corea. 11è premi per a la falla Passeig Lluís Belda. I de ser premi per a la falla Màrtirs. I a més podem veure que encara que hi haguem 20 premis de Festival Musical Infantil, tots els premis es celebren, cada falla celebra com si li haguem donat el primer premi. La il·lusió no es perd, els xiquets ho viuen igualment i hem de donar-li aquesta oportunitat a pujar. Estic totalment d'acord amb el que comentava Pep, perquè el festival infantil, jo he estat de delegar 8 anys, espere, jo ja m'ha retirat en guany, no espere res. Nunca digues nunca jamás, Arantxa. Sí, ara ja sí. Jo dono pas a les noves generacions també, han estat amb mi en l'equip, han estat els 4 i ara és hora que elles el caminen a soles. I penso, a mi és el que més m'agrada, el que més il·lusió tinc, perquè si que és que ho viuen, s'ho treballen, és una tasca
molt dura perquè és molt de temps, però és molt bonica de fer i de veure. Arantxa, com és París una coreografia d'un festival? Com és? Com és París? Com és? A veure, jo és que el meu cabell no para. I jo sempre estic veient la tele o estic fent alguna cosa i dic, ui, això m'agradaria fer-ho, o m'agrada esta música i què puc traure en això? Pues mira, esta temàtica, o això li pega, és com que ve un poquet així a soles. Nové premi per a la falla Beniopo. Vuitè premi per a la falla Plaça del Mercat. Setè premi per a la falla Vila Nova. I sisè premi per a la falla Parc Alqueria Nova. Ja queden menys, no, Pepe? Dic que ja queden menys, ja falten només cinc, el cinc principal. Bueno, jo estic contenta perquè per lo menos estem en el top 5. No sé en quin estarem, però... Però esteu ahí. Sí, jo de veure el treball que han fet i de veure pujar a la meva filla, pues què vols que el digo? Jo estic desvanida. Ara ja pujaran les falles, les nombraran una per una i pujaran cada una per el seu premi. Ja no aniran una tanda de tres. A partir d'ara, una per una. Fins ara anava en tanda i ara d'una en una. Donar-li els minuts de glòria, que mereixen, evidentment, tots els xiquets, però en aquest cas, els cinc primers, per mèrits propis. Sí, a veure, al final pugen a la plaça, arrepleguen el que arrepleguen, jo crec que els xiquets, al final, el que es queda en la memòria, en l'experiència, el que t'ho passes. Al final, el banderí, sí, està molt bé, perquè és una forma que reconeixen l'esforç que has fet, no? Però jo crec que ells, nosaltres som els que ens posem més la pressió. És en pujar i notar la calor de la gent. És suficient. Exacte. Doncs ja anem a conèixer i ser cinquè premi. Cinquè premi per a la falla Plaça Prado. El Prado, Pepe. Pepe, el Prado. Arantxa respira. Sí, no, jo vaig veure per telesafor, perquè normalment sempre estic allí, jo sempre vaig, veig les 23, 22 o 21 actuació, i a partir d'ara ja és tot una tòmbola. Tots s'ho mereixen, tots s'ho mereixen. Sí que és de veres que fan un gran esforç per estar ahí en el top 5 que diu ella. Les caretes de felicitat dels xiquets, en això ja s'ha tot dit. Ja plena. I ara ja per descarte comencem a saber quines falles estaran dins dels quatre primers premis. La veritat és que jo en aquests moments he perdut el compte, no sé vosaltres. El quart. Carrer Major i Passeig. Carrer Major i Passeig. El quart premi. Si no m'equivoque, em sembla que queda Grau, Elíptica i Benirredrà. Exacte. Hi ha que recalcar la gent així de pavelló, els fallers estan acomplint en tot moment, pràcticament, la qüestió de la mascareta. Porten la mascareta. Tercer premi per a la falla Benirredrà. Arantxa Benirredrà, enhorabona. Moltes gràcies. Jo, per a mi, és un primer. Ahí pugen Blanca i Hugo. Crec que la meva filla està plorant, si no m'equivoque. Sí. Sí, la meva filla està plorant, està emocionada. Enhorabona, Arantxa. Moltes gràcies. I al final és el que digueu, és un premi que sap a primer premi. Moltes gràcies, doctor. La xiqueta està plorant i la mare a punt. Jo quasi. Jo és que soc un poquet més dura, però ganes no em falten. Enhorabona, Arantxa. Moltes gràcies. I ara a veure quina falla s'emporta el primer premi del Festival Musical Infantil. Si Grau o Elíptica.
Héctor, les estoy controlades. Segon premi per a la falla Plaça Elíptica. Ja està clar el primer també. La veritat que tant Grau com Elíptica com Benirredrà van fer festivals espectaculars amb molt de nivell, tant de coreografia com de posta en escena. Totes són mereixedores d'aquest premi. I a més, enguany, añadir que ha sigut un any molt difícil compaginar el tema de la pandèmia amb els assajos. El festival és un dels actes que porta molt darrere, molt d'assaig de xiquets, molta preparació, molt de més, i ha sigut prou difícil compaginar el tema. Els xiquets estan emocionadíssims. Es nota que encara que el temps no acompanya, però estan vivint tot, crec que més encara que s'haurien pogut desfilar. El primer premi del Festival Musical Infantil per a la Falla Grau. Estava clar. Se'n va al districte marítim. Al districte marítim. Jo crec que se'n mereix Ivan, se'n mereix la Falla Grau. Perquè estan sempre ahí, sempre estan ahí. Igual que la Lítica, igual que Benirredrà ara, també va estar el Parc Alqueria Nova. Estan ahí. Són els que lluiten per això i es nota. Era una de les vostres apostes? Jo crec que sí. Jo no m'he enganyat. Jo personalment, tampoc vaig a dir-ho ara, no, però personalment sí, pensava això. El Grau sempre està en les apostes. El Grau és la falla que històricament més vegades ha guanyat el primer premi del Festival Musical Infantil. És a dir, és una falla que n'hi ha que veure, que n'hi ha que disfrutar i s'ho treballa moltíssim. Enhorabona a la falla del Grau. Enhorabona, el Grau. Sí, a més, és una falla que estan els xiquets molt conscienciats. Premis de cavalcada. Tercer premi per a la falla Passeig Lluís Venda. Arranquen els premis de cavalcada, que per segon any han sigut la cavalcada única, baix el tema de cavalcada única. Jo crec que ha sigut un acert, la cavalcada unificada. N'hi ha diverses opinions, però baix el meu punt de vista crec que sí, perquè al final es converteix també, si és un acte conjunt, és una altra forma de disfrutar. I a més també n'hi ha molts actes i n'hi ha moltes coses i la cavalcada és una de les coses que el lleva moltíssim de temps i penso que unificada és una cert per a mi. Les reines emocionadíssimes per el de ser premi, si ho van treballar molt, van fer una molt bona cavalcada. Una cavalcada molt guapeta, molt guapeta. Enguany està molt difícil acertar el top 10, els tres primers de cavalcada. No sabria jo. Jo no em banyaria, perquè tinc ahí algunes... Nové premi per la falla Benirredrà. Benirredrà. M'ha quedat en pedra. No te ho esperava. No m'ho esperava per a res. Benirredrà, enguany heu treballat de valents, eh? No m'ho esperava. Que bé. I tornem una miqueta al mateix. Enguany, doble mèrit. El poder compaginar, el fer cavalcada amb les restriccions per la Covid, doble mèrit. Ha sigut un esforç veritablement superior. Pepe, respecte al tema de la unificació de la cavalgata, com ho veus? Jo crec que també ha sigut un encert, senzillament perquè també els falleros tenien que descansar un poquet, perquè se mos acumulaven massa actes al final. És una manera també de donar un poquet de sossego a la gent que fa la cavalgata. La fem un poquet. Vuitè premi per la falla Plaça Prado. El Prado de nou. Sempre està ahí. El vuitè. El Prado sempre està ahí. Va traure les menines, que estaven molt guapetes també, molt grans, molt vistoses. Van saber traure en algo molt senzill, però molt xulo, que cridava molt l'atenció. A mi m'han agradat moltíssim. És que darrere de les cavalcades hi ha grans caps pensants. N'hi ha que pensar-ho molt, mirar-ho, remirar-ho, en els recursos que cada falla té, exprimir al màxim. I el Prado és una d'aquestes falles que sap fer-ho molt bé. Sempre se treballa molt, les cavalcades. Jo crec que a banda de la gent que sap i que té el cap en la cavalcada, també estan les dones i els homes que estan tots els dies allí, fins a les tantes de la nit,
y no reneguen. Y no miren el reloj, ¿no? No miren el reloj. Ellos diuen que l'any que ve ja no volen fer-ne més. Però se té remi per la falla sagrada família Corea. Corea. És mentira, Pepe. Diguem Vota que no Corea. Volen fer més cavalcada, però conforme està així la cavalcada al carrer, ja estem pensant en la cavalcada de l'any que ve. Enhorabona. Si no m'enganye, crec que la falla Corea anava de la sort. Crec que la temàtica era la sort. Emocionats els fallers de la falla de Corea que tenim així junt a nosaltres. Si sé premi per a la falla, Beniopo. Beniopo. Beniopo, que tratava la temàtica d'Egipte, també va fer una molt bona cavalcada. Molt colorida, molt completa, molt treballada també. Beniopo també és una de les falles que sempre treballa moltíssim les cavalcades i sempre està ahí també. Beniopo, una de les històriques de cavalcada. Recordo jo que va ser la primera que va incorporar les famoses rodetes a la cavalcada i a partir d'ahí ja va tirar tot per amunt. També el fet de que al ser unificada tens 10 premis, és un poc més d'un 40%, saps que pots tindre alguna possibilitat. I això també sempre em motiva a treballar, perquè, com hem dit abans, la cavalcada, però és que han sigut delegat, com dia Víctor, jo també ha sigut un parell d'anys. És algo molt dur perquè són moltes coses, tres actes, és molta feina. I el cinquè premi per a la falla, Parc Alqueria Nova. Héctor, enhorabona. Parc Alqueria Nova. Sí, la falla Parc Alqueria Nova, la meva falla, s'emporta el quin premi de cavalcada. La veritat és que... Quina era la proposta que teníeu en guany? Quina era la proposta? Nosaltres tractàvem el tema de la fira en guany. Tractàvem el tema de la fira, dels cotxes de xoque, de l'esnòria, dels petitos... La veritat que va ser una cavalcada molt, molt corredida, molt treballada. Les dones, principalment, de la Mofalla, és falla de dones, ho van treballar moltíssim, i és un premi molt merescut, la veritat. Anem en alguna de les mencions també publicitàries, és necessari també els nostres patrocinadors. L'excavació de Sant Fèlix és una empresa dedicada a l'excavació, demolició, transportes d'àridos i servicio de contenedores con amplia experiencia en el sector. Disponemos de todo tipo de maquinaria para obra civil y obra pública. Estamos en la calle Industria 4, polígono Alcodar Gandía, 96287. Cuarto premio para la falla Vila Nova. La Vila Nova, una de esas falles que también siempre está ahí, ¿no, Arantxa? La Vila Nova siempre trabaja muchísimo también. Siempre es una falla que está de sin primer. En Guanya, eran una temática muy chula, muy colorida también. En esas burbujas de Freixenet. En els espumillons, tot d'oraet, els xicotius de Ferrero Rocher. I, a més, el fet de tenir una cavalcada tan nombrosa lluís moltíssim, també. I s'ho van treballar molt, perquè fer una cavalcada per a tanta gent no ha de ser una tasca fàcil. Enhorabona des d'ací a totes les comissions, perquè la veritat és que n'hi ha molta feina darrere. Efectivament, la falla Vilanova, m'ho he tractat el tema dels anuncis, i, a més, fer hincapeu en que la falla Vilanova és una de les falles que ixa passant-se bé a la cavalcada. I això també és una bona. Tercer premi per a la falla Màrtirs. Pepe, ja queda menys. Màrtirs sempre està ahí. Màrtirs... Jo crec que tots tenim una noció, a lo millor, tant de festival musical com de cavalcades, que n'hi ha ahí unes falles que van un punt per davant de totes. Antes d'eixir ja tenen un punt augmentat, perquè sempre han sigut un poquet milloretes. Nosaltres també, amb eixir, o estem eixint ara, a partir quan va ser unificat, de passar-nos-ho bé. Jo esperava que em donaran el premi a la Cruella de Vil, però no me'l donaran, però no passa res. Queden dos premis. Queda Elíptica i Grau. Què passarà?
alguna falla es queda fora, inevitablement. És inevitable. En principi s'espera això, a veure, però tot pot passar. Segon premi per a la falla Plaça Elíptica. La falla Plaça Elíptica portava una cavalcada espectacular, tractava el tema de la mel, una cavalcada molt treballada, molt colorida, i si en dels primers en la cavalcada, que això es pareix que sempre siga un punt en contra, pareix que com més cap arrere eixes, més lluís, més pots aprofitar el tema de la llum, de la nit i de més, i la falla Elíptica va fer una proposta molt bona, molt original, molt treballada. I antes de conèixer el primer premi en cavalcada, una transmissió publicitària, tallers tota injecció per a tot el teu vehicle necessita, el teu Bosch Car Service de confiança a Palma de Gandia i ara també tota injecció en Gandia front al col·legi Joan Martorell de Beniopo. Demana cita al telèfon 96-280-86-63 o a la web totinjecció.com. I el primer premi? Des d'assistir a Joan Noelia. Oscar Vallecín. Primer premi de cavalcada per a la Falla Grau. La Falla Grau. Des d'assistir a la Vegeta Noelia, ja estava plorant. I per què no ve cap Paula? Companys! Companys, ahí está la falla de Grau, la seua reina Noelia, la seua reina infantil. Bueno, ¿qué tal? Esteu como arraseu, ¿no? Sí. Noelia, ¿qué tal tú? Súper contenta. Enhorabuena, ¿eh? No me voy a esperar para re. El Grau a tope. Noelia, la reina de la falla, emocionadísima. Noelia es una de las cabalgateres de la falla. En Guanya Grau también trataba el tema de la fira. Ho vam treballar de forma magistral. La falla Grau és una falla de cavalcada i així ho demostra. Pepe, se m'estan portant tot el Grau, eh? Home, és normal. Ja t'ho dic jo, que tenen molta tradició. Són falles de tradició, saben a què tenen que jugar i cada un juga el que pot o el que vol. Premis d'escena ecològica. Tercer premi per a la falla Marquès de Campo, Perú. La escena ecològica. L'escena ecològica és un premi que ja està agafant tradició, ja d'any rere any, i és un premi que les falles es treballen molt. Dona l'oportunitat de treballar una miqueta més el monument i dotar-lo d'aquesta escena per a completar la falla i fer-la més completa. La veritat és que l'ambient que n'hi ha, jo no estic tirant de menys la plaça. Sí que sé. Segon premi per a la falla Avinguda República Argentina. La República. També és el mateix. La gent juga coses que saben que poden... Mira tots els banderis que tenen ja. La República, una falleta que el tio Jesús està, diguem-ne, que estan un poquet de baixa... de baix de falleros. Però sempre estan lluitant ahí, en emissions, en curtmetratges, en informatius, en encadenament, en el que poden jugar. Ahí cada un sabem el que hem de jugar. Al final cada falla també s'especialitza una miqueta en els premis que treballa i demés, i es nota. I estic segur que l'ha fet a Jesús. Estic segur que l'ha fet aquí. I primer premi d'escena ecològica per a la falla Beniopo. Primer premi d'escena ecològica, la falla Beniopo, que s'enlaira en este primer premi la seva reina Natàlia, la seva reina infantil. Què tal, com esteu? Bé. Que emoció, no? Primer premi de l'escena ecològica, Juan Marino, president de la comissió. Molt content. Estan a tope, Natàlia, enhorabona. Gràcies. Una alegria gran. Estic molt contenta, molt contenta. Enhorabona. Gràcies. Estan els presidents i les reines i el president de la falla. Beniopo. Tens donant-li pas a la falla de Vilanova. Beniopo, perdó.
Venia pas una falla que es treballa moltíssim el tema del monument, el tema de la crítica, de l'enxinigràcia, de l'escena ecològica. És una falla que aposta molt per el monument, per la falla. Sí, tant major com infantil. Se ocorren moltíssim, fan molta decoració, tot això suma, estan al mínim detall i treballen molt. Premis d'escena LGTBI. Tercer premi per a la falla Beni Pescar. La falla Beni Pescar també és una falla que sempre treballa tant escena ecològica com LGTBI. I enguany tenen el tercer premi, l'enhorabona des d'ací. Estem parlant de l'escena ecològica, però també l'escena LGTBI és algo que també està cobrant cada vegada més força, no, Héctor, Arantxa, Pepe? Jo crec que sí. Jo crec que sí. Nosaltres enguany no n'hem fet, senzillament perquè ens hem encarat cara a reivindicar l'ajuda contra el càncer, perquè tenim una associació en Gandia, i vam optar per fer una escena de contra el càncer. Segon premi per a la falla Carrer Major i Passeig. La falla Carrer Major i Passeig també és una de les falles que aposta per l'escena LGTBI, per l'escena ecològica. Ho treballa moltíssim i sempre fan propostes molt originals, molt creatives i espectaculars. La veritat que sí. Repetís en un primer premi esta vegada de la escena ecològica. Anem a parlar altra vegada amb la seva reina de la comissió i amb el seu president, que estan plorant amb una emoció increïble. I és que hi ha que passar-se per esta comissió per a veure esta escena ecològica. Natalia, enhorabona altra vegada. Gràcies, Estic, mira, que no em trobe. Mama, enhorabona. Moltes gràcies, José. A disfrutar, tio, que tu vas guanyar. Van a la falla de Beniopo. El que diem abans, és una falla que se treballa moltíssim, fa una aposta molt forta per el tema del monument i per tot aquest tema de premis i escenes i demés. Se treballa moltíssim. Quan m'està desvenit, com si el millor premi que he recibit aquesta estrada. S'havia suprimit i torna amb força. Les falles han participat, han apostat per ell i la veritat que mereix la pena passar-se per veure els carrers, perquè realment han fet un treball molt important i paga la pena, veureu. Per què s'havia arribat a suprimir, Héctor? Per què s'havien arribat a suprimir aquests premis? Jo penso que s'havien arribat a suprimir perquè eren molt poques les falles que realment participaven. És el que parlàvem abans. Després d'un festival, d'una cavalcada, d'embancar-te en un projecte com el del carrer, era difícil, a nivell econòmic, a nivell participatiu, a nivell de feina, i molt poques falles participaven en les últimes edicions. I primer premi d'encarenament de carrers per a la falla Marquès de Campo, Perú. Marquès de Campo i Perú, la falla que s'endú este any 2022, l'encarenament de carrers. Anem a parlar amb Débora, que és la seva reina. Enhorabona, Débora.
Buenas. Quant de temps, no? Treballant per este engalanament. Són dos anys darrere del premi. Enhorabona, Cristian, enhorabona. Gràcies, gràcies. Disfrutar a Gaudí. Gràcies. Tot un clàssic, tot un clàssic també. Tot un clàssic també, Pepe, el Marqués de Campo, un clàssic, estem, diguem, del tema de l'engalanament. Sí, Marqués de Campo porta uns anyets bons, molt bons, eh? Es dedica molt, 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 molt bé a lo que és l'engalanament de carrer. Nosaltres fa molt de temps eren dels punteros també, de carrers i coses d'aquestes. Lo que estaves dient tu, per què la gent no fa això? 19, indultat infantil per a la falla Vilanova. Vilanova, enhorabona. El millor ninot de tota Gandia. Sí. Ara a disfrutar i a guardar-lo ben guardat, eh? Sí. Vinga. Enhorabona a la Vilanova. I enhorabona a Gallego. Jo vaig a fer un inciso personal. Jo crec que les falles de Gandia haurien de tindre un ninot de Gallego, que no el tenim, en l'exposició del Museu Faller. A banda de que jo, per mi, és de lo milloret que n'hi ha. I crec que està molt bé. I el ninot indultat major és per a la falla Plaça Prado. El ninot indultat infantil, obra de José Gallego. Plaça Prado. Anem a parlar amb el president, en Juan, i amb la seva reina de la falla major, perquè són els guanyadors. Enhorabona als dos. Teniu el millor ninot de tota Gandia. Moltes gràcies. Enhorabona. Moltes gràcies. I el ninot indultat major de Palacio Serra, amb la proposta d'un amor en cada port, un molt bon treball i una molt bona aposta. El Prado també aposta molt per qüestió de ninot. I bueno, porten prou de premis també, eh? Molt bona feina fa. Ahí està, l'alegria desbocada de la reina. Premis de crítica local. Tercer premi per a la falla Vilanova. El que parlàvem abans també, la falla Vilanova és una falla de crítica local. Són falles que aposten per aquests premis. Any darrere any repeteixen, no, Héctor, d'alguna manera? Sempre són d'unes falles de les que estan ahí. Tenen una falla gran, una falla que dona per a molta crítica. Ells realment són uns especialistes i ho fan espectacular, amb moltíssima sàtira, moltíssima crítica. Tenen aquest puntet molt bo de crítica. Blanca, emocionadíssima amb el seu premi de crítica local. Segon premi per a la falla Rodríguez de Torella. Qué bonico, Borel, están emocionados. Es que darrere d'estos premis... El president també. Darrere d'estos premis està la llavor d'un fallero. Ja són falleros els que busquen això, i busquen la crítica, la sàtira, i ahí és doble orgull, per lo menos pel que està. No és el monument, és la crítica, el monument el fa l'artista, però això ho fas tu. Exactament. Són moltes hores de... anar ahí treballant i pegar-li al cap. I primer premi de crítica local per a la falla Sagrada Família Corea. Vota la plaça o vota el pabelló. Primer premi de la crítica local, presidenta, reina, enhorabona. Gràcies, ja teniu ahí un bon premi. Sí, perquè hi ha premis. Vinga, gràcies, enhorabona. Gràcies. A disfrutar d'este primer premi per a la falla de la Sagrada Família Corea. Bé, i si parlem de falles històriques, el crítico local tenim que parlar de la falla Sagrada Família Corea. És una de les falles que any rere any sempre està ahí, se ho treballa moltíssim, fa una proposta espectacular i és un premi molt merescut. Així davant tenim a Diego, molt emocionat també. Enguany en secció especial.
final. Premis de Solvens Infantils. Ingeni Gràcia, de la secció quarta infantil, per a la falla Serpi. Ja anem al monument, eh? I anem ara ràpidament en alguna de les mencions publicitàries. Por ejemplo, la del Leroy Merlin, ahora más rápido, compra en leroymerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 91-049-9999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas a Leroy Merlin con las fallas. Y también una mención al Alba, mención porque vuelve la fiesta, vuelve las fallas y ahora en Pirotécnica del Alba somos La Traca. Celébralo con los mejores petardos en tu tienda de siempre en La Traca. La Traca, en Travesera de Albaida 17, frente a Gasolinera BP o en latraca.es. Celebra las fallas con La Traca. Tercer premio para la falla Parc Alquería Nova. Alquería Nova de nou, Héctor. Sí, la falla Parc Alquería Nova, un tercer premio de la sección cuarta. Una falleta obra de Josué Beitia, que enguany debuta en Gandia por primera vegada. I és una falleta molt original, tracta el tema de Halloween, baix el lema truco tracte, i és una falleta molt, molt guapeta, la veritat que sí. Vos convido a tots que passeu per la nostra falla per a veure-la, perquè realment és una falleta molt, molt original i que mereix la pena. Enhorabuena, Héctor. Gràcies. Emocionadíssims, Lucía i Vicent, el president i la reina de la falla infantil. Segon premi per a la falla Avinguda República Argentina. Ha fet àusies. Sí, efectivament, una falleta d'àusies Estrugo, baix el lema Reciclem. Amb això conté de falla reivindicativa, educativa, que sembla que han apostat per ella i ho han fet molt bé. Realment és una falla molt original, amb molt de colorit. I un premi merescut. I primer premi de la secció quarta infantil per a la falla Serpis. Serpis. Secció quarta, anem a parlar amb la seva reina de la falla. Nagore, què tal? Molt contenta. Emocionada, tens la millor falla de la secció quarta. A disfrutar. Gràcies, enhorabona. Sí, en este cas coincideix el premi d'Ingeni Gràcia amb el primer premi de la secció quarta infantil i és una falleta de Servior i Prior Puntarts. Sí, que no sempre té que coincidir. S'ha de dir tot. No sempre coincidís. Va lligat, perquè és el conjunt, però no sempre coincidís. Premi d'Ingeni Gràcia Infantil de la tercera secció per a la falla Marquès de Campo, Perú. Esta es de Juan Carlos. Esta es de Juan Carlos. El ninó de les posicions es van portar també per secció. I m'alegre pel xic, és molt bon xic. És una falleta molt guapeta. Enguany tenen una falla molt bonica, molt treballada i la veritat és que és un premi molt merescut. Marquès de Campo és una falla que els últims anys està apostant encara més i cap per el tema dels monuments i l'any passat ja es va emportar el primer premi de la secció major, enguany el primer premi de la secció infantil. Tercer premi per a la falla Benirredrà. Enhorabona, Arantxa. Gràcies. Vamos, Cristi, que no voten de la cadira. Esteu que ho tireu tot. Molt bé. Així tinc a tota la falla xillant-me, plorant i així aguantant-me, però només baixen així. Vamos. Enhorabona, Arantxa. Moltes gràcies. Contamos una miqueta la falleta. Pues la falleta va, el lema és Eminències i parla d'Albert Einstein, parla, tenim Marie Curie, està Salvador Dalí. Segon premi per a la falla, l'Alquerieta i Museu Faller.
que representa un poquito todos estos personajes que van lligats a lo que es el art, la ciencia, y es una falleta muy guapeta, la verdad. Es un artista de Valencia, viven Manolo Martínez, el Mangalle, y estamos muy contentos, muy contentos. Y primer premi de la secció tercera infantil per a la falla Marquès de Campo, Perú. Torna a vindre lligat l'Inxeny i Gràcia amb el primer premi de la secció. La falla Marquès de Campo, Perú, que s'emporta el primer premi de la secció tercera. Elena, què tal, com estàs? Molt bé. Bueno, enhorabona. Moltíssimes gràcies. A gaudir del primer premi. Gràcies. Ara, a disfrutar, a pujar per Canal. Ells són els guanyadors d'esta secció tercera. Primer premi. Ahí estaba nuestro compañero José Vicens, a peu de pabelló. Enhorabuena a la falla Marqués de Campo Perú. Y la verdad es que está ahí y ya que tiene la encontrar porque se trabaja muchísimo. Y además felicitarlos porque en Guaña están debutando en una sección un punto en mes. La empezaban a participar en cuarta, en Guaña están debutando en tercera. Y en primer premio de la sección tercera. Premio de gracia de la sección segona infantil. Per a la falla Plaça Elíptica. Esta crec que també anirà una en l'altra, una en l'altra. Ausias ha fet una falla espectacular. Ausias és que és un... a mi m'agrada molt quan treballa, quan faig molt bé. I de fet, li no tinc un tant. Jo quan el vaig veure, jo dic, mare meva, això ja és una altra dimensió, vamos. En llumeta, que se pegava la volta. Això treballa moltíssim, la veritat. Tercer premi per a la falla Carrer Major i Passeig. El Carrer Major també apostava en guany per la falleta infantil. Està molt guapeta, eh? Jo crec que és una de les categories que més competència tenim. Me referís perquè sóc del Raval i estem ahí. Entonces tenim moltíssima competència. La falla Carrer Major té obra de José Sánchez, baix el tema temps de... Segon premi per a la falla Barri de Cris Rey. Cris Rey és una falleta que també enguany ha apostat per la falla infantil. La gran sí que l'ha parat un poquet i han apostat per esta categoria en qüestió de falla infantil. El seu artista, Ramon Olivares, amb el lema Amor. Cris Rey sempre ha sigut una falla de monuments, de ninot, una aposta forta. Sí, sempre ha anat a competir en això, sempre, sempre. I primer premi de la secció segona infantil per a la falla Plaça Elíptica. Falla Plaça Elíptica s'emporta el primer premi d'esta secció segona. Anem a parlar amb la seva reina de la falla. Bueno, quins són els sentiments que ara tens? No, no. És el primer premi? Ara ho diu, president, enhorabona. Gràcies. Ahí estan els guanyadors d'esta secció segona. I aprofitem este impàs per a donar pas també a una de les missions publicitàries, en este cas, Excavació de Sant Félix. Es una empresa dedicada a la excavación, demolición, transportes de áridos y servicio de contenedores con amplia experiencia en el sector. Disponemos de todo tipo de maquinaria para obra civil y obra pública. Realizamos desbroces de parcelas. Somos gestores y valorizadores de residuos de la construcción. Estamos en calle Industria 4, polígono Alcodar Gandía. Premi de Ingeni Gràcia de la secció primera infantil per a la falla Roís de Corella.
ara han coincidit tots els incendis i gràcia amb els primers premis de les seccions. A veure si en aquest cas també coincideix o no va lligat en la secció primera. A veure en què passa. Estàvem dient que no té que anar, perquè no té que anar lligat, però estem dient que de moment sí. Va prou de la mà. Va, sol ser un anunciador. Va prou de la mà, però no té... Tercer premi per a la falla Grau. El Grau, que enguany t'ha pujat a primera i ha enforçat a tindre que fer un monument un poc més bo, clar, potser de categoria, tens que fer un monument un poc més gran. I mira, han tingut la seva recompensa. Pensa. Una falleta de Sergio Guijarro, baix el lema Transhumància. Sí, Sergio Guijarro porta temps allà, també, fent-li el monument infantil. I una secció dura per a competir, la secció primera de Gandia, eh? Jo crec que estan totes. Jo crec que especial primer i segon, jo crec que hi ha moltíssima competència. Segon premi per a la falla Roís de Corella. Aquest sí que és nou, no? Sí, Òscar Villada. Òscar Villada. En este cas no coincidit el Premi d'Inxeny i Gràcia amb el primer premi de la secció primera, del que parlàvem abans. És una falleta molt infantil, molt dolça, amb un color molt pastel, molt agradable. I la falla Ras de Corella, una de les falles que ha pujat de categoria i competeix fort, tant amb el monument major com en el monument infantil. Sí, sí, també el van obligar a pujar per a dalt. I també està defensant-se prou bé, eh? Està defensant-se molt bé. I primer premi de la secció primera infantil per a la falla Màrtirs. És Gonzalo Rojas, crec, no? Gonzalo el primer Rojas. Premi d'esta secció primera, enhorabona. T'agrada la falla, no? Sí, m'encanta. És la teua, és la primera, és la millor de la teua secció. Molt contenta. Ai, president i la seva reina de la falla, que s'emporten ese primer premi de secció primera. Gonzalo Rojas és l'artista de la falla infantil amb el lema Respira. I en este cas no ha coincidit el l'Inxeny i Gràcia amb el primer premi de la secció, però sí que ha coincidit amb el premi del Ninot. El millor ninot de la secció primera infantil va ser per a la falla Màrtirs. Bien de la plaça, però això està ple. Premi d'Inxeny i Gràcia de la secció especial infantil per a la falla Sagrada Família Corea. És de Manolo Rubio. La falla és de Manolo Rubio. Ja porta també un canyet en ell. I és un tio admirable a l'hora de fer falles. I el que parlàvem, en guai la secció especial és especialment competitiva, especialment forta, i pot passar qualsevol cosa. Aquí hi ha molta competència, també. La veritat que grans falles en la secció especial i, malaurat, alguna s'ha de quedar fora. Plaza Prado. És de Àustria, també, aquesta falleta. També porta anys, també, seguint en la Plaza Prado. I com tot el que fa Àustria és digne d'admirar. Sí, la veritat que Àustria és color, és modelat, és acabat. Àustria és un artista molt complet. Fa unes falles molt infantil, una explosió de colors. I en este cas, per al Prado ha tornat a fer una falleta increïble. Segon premi per a la falla Sagrada Família Corea. Una
premi per a la falla Sagrada Família Corea, una falleta de Manuel Rubio amb el lema Yechim. La veritat que és una falleta molt, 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 molt guapeta. Mereix la pena anar, veure-la. Tant la infantil com la falla major són dos falles admirables. I poques falles celebren els premis com Corea, eh? S'estrenen en força en especial. Primer premi de la secció especial infantil per a la falla Vilanova. La secció especial infantil, com te diuen? Natàlia. Natàlia, enhorabona, tens la millor falla de Gandia. Moltíssimes gràcies. Gaudit, puja per la passarel·la. Sí. Enhorabona. Moltíssimes gràcies. Estan desvanits els dos. No podem més que felicitar a la falla Vilanova per el seu primer premi de la secció especial infantil. Una i més revalida aquest primer premi. En este cas és una falla de José Gallego. Una falla espectacular. La falla baix el lema Germans. Germans, sí. Germans. I aprofitem per fer menció publicitària, tallers, tot injecció per a tot el tipus de vehicle que necessita el teu Bosch Car Service de confiança a Palma de Gandia. I ara també tot injecció en Gandia, front al col·legi Joan Martorell, avenida Port. Premis dels Monuments Majors. 96280-86-63. Ingeni i gràcia de la secció quarta per a la falla Avinguda República Argentina. Una falla que ara mateix, com ha dit antes, està un poc més modesta de lo que tenia que estar, perquè la República Argentina sempre ha sigut una quarta. I jo crec que seran de les que més s'han portat a banderins enguany, eh? De les que més s'han portat a banderins. Tercer premi per a la falla Serpis. Francisco Vizcaíno, el artista de la falla Serpis, amb el lema No estem per a tirar coets. La falla Serpis ja fa anys que està portant per l'artista Francisco Vizcaíno. I la veritat que li funciona, li dona resultat, aposten per ell i avant. Segon premi per a la falla Parc Alqueria Nova. Ai, ho tens, Héctor. Héctor, de nou. Sí, un segon premi, la veritat que molt contents. En este cas, Josué Beitia, el mateix artista infantil, ens va fer la falla major. Una falla molt original, en molt bon color, i una falla molt guapeta, la veritat que sí, molt contents. Molt contents, clar. Aixina que veu esta nit o demà, parada obligada a la falla Parc Alqueria Nova per a veure els monuments. Això està fet. Pensé algo. Segur que sí. Jo crec que és un dels artistes que major projecció tindrà, encara és jove, però jo crec que este xic anirà lluny. Vero i José repeguen el premi molt emocionats, la veritat que sí. José, president de la falla, que em sembla que ja porta 15, 16 anys, ja he perdut el compte dels anys que fa que és president. I primer premi de la secció quarta per a la falla Avinguda República Argentina. Quina de la falla, el primer premi de la teua secció, enhorabona. Moltes gràcies. Bueno, anar a gaudir moltíssim. I esta nit a celebrar-ho. Molt, molt. Enhorabona, Jesús, enhorabona, Jesús. Estic molt content. Vinga, a disfrutar-ho. La República Argentina, una falla de Palacio i Serra. Amb el lema Tocha una veu. I el que parlàvem, l'ingeni i gràcia, amb el primer premi de la secció. Ja pot estar content, Jesús, ja. És de veres, és que és molt patidor, lluita molt per la feina.
y yo creo que será premi de Jenny Gràcia de la secció tercera per a la falla Benipescar. Sí, Benipescar en guany també té un monument major molt guapet. I la veritat és que aquest premi està molt acertat en aquest cas. I en aquesta secció, en la tercera secció, en guany hi ha moltíssim nivell també, tant infantil com major. I bueno, pues ahí està el resultat. Benipescar tots els anys aposta un puntet. Una falla de Joan Simó, que també baix el tema és l'hora, tracta el tema de la natura, de la sostenibilitat i una molt bona aposta. Cristian, el seu president, és un president que li agrada la falla, aposta per la falla. Ja fa uns anys cap enrere que ve apostant per aquest premi. El que parlàvem l'any passat, bueno, en setembre, van obtindre el primer premi de la secció quarta, que enguany han debutat en la secció tercera, se'n tornen a emportar el primer premi, o sigui que deuen estar molt desvanits. Han treballat molt i això és la recompensa. Enhorabona. Premi d'Ingeni Gràcia de la secció segona per a la falla Plaça Sant Josep Raval. Enhorabona, Pep. Enhorabona, Pepe. Nosaltres hem apostat molt, molt, moltíssim en el monument d'enguany. Perquè portaven uns anyers que, per culpa d'econòmics, em baixaven el monument, clar, és el primer que has de baixar, el monument. I enguany ja hem vist un poquet de llum. Estem competint ja en qüestió tant en falla gran com en infantil. La infantil se m'ha quedat l'espineta eixa, tindré que veure les altres, a veure com estan. Suposo que estaran millor que la meva, perquè això ho diuen. I en la gran, sí, en la gran tenim una bestia de falla, fíjate que no plantaven una falla tan gran. I va sobre el retornet. Som cavernícoles ja una altra vegada. Enhorabona. Tercer premi per a la falla Carrer Major i Passeig. La fa Pau Soler, és una falla de Pau Soler. També està molt bé, és una falleta que està molt bé, dins del que ara...
Estem, no? Estem en època de crisi i, pues mira, tot el que n'hi ha. Pau Soler és un molt bon artista que segur que ens sorprendrà en molt bones falles. Porta una trajectòria molt bona, tant en Gandia com en València, com en totes les ciutats que planta. I és la falla de Carrer Major enguany ha sigut una falla, una molt bona aposta, tant en acabat, en pintura, i un premi molt merescut també. Segon premi per a la falla Plaça Sant Josep Raval. Sí, sí. Havíem apostat en guany per el monument i sí que és de veres que tenim un gran monument. La gent quan passava estava contenta, els falleros que encontraven. Jo no me fico tant en la gent que ve de fer en els meus falleros, que quan venen i estan contents, jo contentíssim. És la nit. Han lluitat per tot, sí. Han lluitat per tot. La falla de Sant Josep Raval i el monument són un binomi important, sempre van lligats de la mà. I anem a pel primer premi de la secció segona. Suposo que serà l'Ítica. Anem a veure què passa. I primer premi de la secció segona per a la falla Plaça Elíptica. No. Primer premi de la secció segona, falla Plaça Elíptica, la emoció que ara mateix tenen els seus representants, els seus càrrecs. Enhorabona per aquest primer premi. Moltes gràcies. No m'havia somiat, no? No, la veritat és que ja no me ho esperava. Estàs tremolant, enhorabona, enhorabona, Tonet. Gràcies, moltes gràcies, molt content. A gaudir, Plaça Elíptica, primer. Martínez Reig, baix el lema Regnes, una falla molt, molt xula, la veritat. Sí, és nou, és nou en la plaça. A mi, jo l'he seguit, no? Normalment m'agraden els monuments i continuo o seguix a la gent que fa falles i no me desagrada este xic, m'agrada. La manera de fer les coses m'agrada. I l'Elíptica, primer premi de falla infantil i primer premi de falla Martínez. Premi d'Ingeni i Gràcia de la secció primera per a la falla Martínez. Falla plena de sàtira, d'originalitat, d'enginy i gràcia al final. I una bona falla. Tercer premi per a la falla Grau. El Grau s'ha moldat molt bé a la categoria. En qüestió de monos. Alfredo, el seu artista, va ser lema Dominació i la falla Grau s'emporta també el tercer premi de la secció segona infantil i el tercer premi de la secció de la major. Sempre és un repte, no, Héctor, el fet de canviar de secció. Què sembla una mica d'aquell que va passar? Sí, he dit el secció segona, disculpeu, secció primera, però sí, sí, sempre és important i sempre ha fet que fa un esforç. Segon premi per la falla Roís de Corella. Roís de Corella, una falla dels artistes germans Melià, baix el lema Mitològica. Estan en la secció primera, fan un gran esforç. Venen d'estar històricament en la secció tercera, eren una de les reines de la secció tercera.
i ara que es troben a la secció primera, que ho defenen molt bé i així tenen els resultats. És una falla monumentalista. I primer premi de la secció primera per a la falla Martín. Noelia, campiona de la secció primera, enhorabona. Gràcies. Bueno, a disfrutar moltíssim. Enhorabona, enhorabona, enhorabona. A tots els televidents de Telesafor, enhorabona. Moltes gràcies. Eric Martínez, el seu artista. Amb el lema ja està bé. Una falla molt original. Plena de volum. Una falla molt competitiva per a la secció primera. Premi d'Ingeni i Gràcia de la secció especial per a la falla Sagrada Família Corea. Altra vegada Corea. Esto també s'ha de moldar molt bé a la categoria, eh? Sí, Corea és tan especial en quan... Corea, la falla Sagrada Família Corea, la veritat que la secció que de competeix sempre aposto, sempre ho defen i sempre està ahí. Pau Soler, l'artista d'esta falla, i ahí tenen la seva recompensa. Una falla espectacular, eh? Mereix la pena passar i veure-la perquè és una gran falla. Bueno, anem en els principals premis de la nit. Tercer premi per a la falla Plaça Prado. La falla Plaça Prado, una falla de Palacio i Serra. Baix el lema no llamar que per bé no vinga. La falla Prado és una de les falles històriques més monumentalistes de la nostra ciutat. I enguany han plantat una falla amb el tema del mar i demés. Han fet una bona aposta, s'han emportat el tercer premi, no era bona, contra la comissió, i a disfrutar d'aquesta falla, la veritat que sí. Avui la secció especial està que tira fum. Segon premi per a la falla Sagrada Família Corea. Però si voten els dos, un, dos i quatre, ja. Corea ho celebra com si fos el primer premi de la secció especial i no és per a menys, és una gran falla, de veritat que sí, de Pau Soler, amb el lema com està el ball. Té una infinitat d'escenes que les treballa molt bé, amb molt de color, molta originalitat, molt bon acabat i un bon modelat. Són mereixedors d'aquest segon premi. Pepe, sap com un primer premi. I primer premi de la secció especial per a la falla Vilanova. Primer premi de la secció especial, la millor falla de la ciutat de Gandia. I així tenim a la seva reina. Enhorabona, la millor falla de Gandia. Sí, estic supercontenta. Disfruta-ho, Alejandro, un any més. Un any més. Disfruta-ho molt, que t'ho mereixes. Moltes gràcies. Vinga, ahí estan, els guanyadors. La cinquena vegada. Última vegada. José Sánchez, l'artista de la falla Vilanova, amb el lema Aristogràcia. José Sánchez ja fa uns anys que està plantant de la Vilanova. Ja fa anys que s'estaven emportant el primer premi de la secció especial. Una falla que aposta moltíssim per el monument, una falla espectacular. Tenen un encreuament privilegiat per a plantar. Ho defenen superbé, fan un gran esforç i són mereixedors d'aquest premi. El lliurament dels premis de les falles de Gandia 2022. També a la gent que ens ha acompanyat des de casa o des dels casals,
gràcies a la retransmissió en directe de Comarcal TV i Telesapor. Ho hem dit a l'inici i vos ho tornem a repetir. Si un virus no ha pogut en nosaltres, l'oratge de farà. Gaudiu, us queda molta festa per davant. Passeu-seu bé, abrigueu-se i no es constipeu. Que sigueu molt feliços. Bona nit. Eren les apostes d'alguna manera que evidentment la gent havia fet aquestes porres, no? Crec que pràcticament coincidia tota Gandia en que anava a ser eixa el resultat, perquè estem parlant de totes unes molt bones falles i especialment merescuda aquest treball en el cas de la Vila Nova. Pepe. Estem parlant d'unes apostes, unes apostes que pràcticament tota Gandia coincidia, no? Molt bé, no puc, és que no puc sentir-te. Suposo que estàs preguntant-me sobre els premis i les apostes i tal i qual. Jo les meues apostes en qüestió de categories, en qüestió de monuments i coses d'aixes, més o menys ho tenia clar. Sí que és de veres que potser per el meu orgull, per el meu cor i per el meu escut, jo crec que m'han fallat prou, però bé, jo crec jo. De totes maneres, Gandia soberana, Gandia vora el que n'hi ha per dins de cada barriada i sabran més o menys l'esforç que fan cada falla, que és el màxim que podem donar a tot el món. Tenim el nostre company José Vicenç en les falleres majors de Gandia, en Cristina García i també en Clara Tortosa. José. Estem en les dues falleres majors de Gandia en esta nit tan especial, tan emotiva. Li dia jo a Cristina, abans d'entrar en directe, que menudo ambient i així, ja podeu estar les dues orgullosíssimes dels fallers de la ciutat de Gandia. Quin pavelló ple i de goma bom. Com ho heu viscut? Pues la veritat és que ha sigut molt emocionant i molt, estem molt orgulloses perquè estava tot el món així dins, reconcilant-nos, i ha sigut una entrega de premis increïble. Bueno, Clara, com has viscut este moment, el bateig, les cercaviles, perquè la pluja no ha pogut en nosaltres, eh? Hem eixit al carrer, heu lluït i tota la gent vos ha aplaudit. Com estàs? Estic molt bé, hem passat molt bé. Està ple de gent i, aunque ha plogut, ens ho passem fenomenal, com sempre, i a viure a tope. Bueno, i què me diu, què me parla? Queda molt, molt per davant, hi ha molts actes encara, però que la pluja com no puga en nosaltres, veritat? Esteu a tope? Sí, estem a tope, i si no ho diem d'una manera, ho direm d'una altra, i la veritat és que avui ha respectat el temps, a veure si demà mos donen una tregua també. Molt bé, doncs passeu-vos d'allò més bé, de meravella, que vagi molt bé, i exprimiu a tope els dies. Gràcies, Clara. Moltes gràcies. Cristina, a tope. Gràcies. Gràcies a tu. Ahí teníem les dues falleres majors de la ciutat de Gandia, que avui han sigut, jo crec que, les grans protagonistes d'este 16 de març. De seguida seguirem amb més protagonistes. També és moment ja de fer valoracions per part d'Héctor. Com s'ha presentat la nit, aquestes apostes. Finalment, la Vila Nova s'ha alçat per cinquena vegada en aquest màxim guardó. Sí, el que comentava també abans Pepe, cada falla trau el màxim que té. Tots traguem la millor falla que podem plantar en les nostres condicions. I jo trobo que tots hem d'estar satisfets pels guardons recibits. Al final, la falla Vilanova torna a guanyar, té dues respostes espectaculars, són mereixedors d'aquests dos primers premis de la secció especial, visita obligada, i felicitar tant a la seva falla com a l'artista, com a tots els fallers de la Vilanova. Arantxa, una nit inoblidable aquesta en el pavelló del Raval. La pluja finalment ha traslladat la plaça Major així, al Raval, i la veritat ha sigut un resultat espectacular, no? Sí, ha sigut molt emotiu, molt emocionant, i això és el que tenim, que ens adaptem perfectament a les circumstàncies. L'important és passar-ho bé, gaudir i aprofitar al màxim els moments que tinguem, perquè tot el que passa no torna. No sé si José Vicenç tindrà algun protagonista més de la nit. Si no, en qualsevol cas, fer ràpidament algun parell de mencions publicitàries ràpidament. En
cash del Leroy Merlin ahora más rápido. Compra en leroymerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910499999. Recogido en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin con las fallas. Mención de las fallas también respecto al Alba. Bienvenidos a la fiesta de Tracamán, el ore más petardo. En Pirotecnia el Alba, ahora somos la Traca y para estas fallas hemos preparado todo para los más pequeños, desde bombetas y bengalas a truenos americanos, para que disfruten de las fallas como siempre en la Traca. La Traca, en la travesera del Valle de 17 frente a Gasolinera BP o en latraca.es. Celebras las fallas con la Traca. Ahora, Héctor, a gaudir ya de la festa. Tots els premis ja estan donats, però el que és important, d'alguna manera, és intentar que el mal temps no es posi mala cara. Disfrutar de la festa allò que es puga. Efectivament, ara els premis ja estan donats. Els premis és una cosa que esperem amb molta il·lusió i moltes ganes, fruir de l'esforç, però tampoc es té que condicionar. El millor premi és celebrar la festa i estar satisfet i poder tirar avant, sens dubte algun. I ara cap avant. Segur que el temps ens dona aquesta tregua que necessitem i podem tirar avant les falles. D'una manera o altra, segur que ho tirem avant i segur que els fallers i les falleres ens sobreposem. Som camaleònics i farem bones falles. I aquesta normalitat de la que parlàvem, Arantxa, podem veure així un poc també moltíssima festa com es podria veure perfectament en la plaça Major de Gandia. Sí, per així pareix que no ha passat res i això també és una cosa que n'hi ha que celebrar-ho perquè ha tingut dos anys durs, però ja estem quasi al final de tot això i es nota en l'ambient, es nota en els carrers, es nota en la gent que està molt alegre i n'hi ha que gaudir i aprofitar. I ara, Pepe, falten un parell de qüestions, com per exemple la nit de la crema, que sempre va ser més difícil que mai poder cremar el monument en aquesta pluja que s'espera, també la nit del foc, prevista per a demà, i també l'ofrena de cara al divendres. Home, jo crec que hauríem de disfrutar del que puguem, igual que altres anys han passat, perquè no és la primera vegada que ens passa això. Intentar disfrutar, estar en el casal, en les carpes, i quan ens deixa el temps, si un poquet paga fora, doncs eixir i disfrutar més encara. Si no podem cremar, que se quan porta la pala o el que siga, i ja cremarem, però jo crec que sí que cremarem, eh? Pues en aquestes valoracions per part dels nostres convidats, és moment de ja despedir la nostra connexió. Estem nosaltres ací, per supost, amb Farmàcia 24 Hores del Passeig de les Germanies, perquè tenen molts consells que donar-nos. Mira quina festa i la que se te va a muntar esta nit, però per al remei d'esta gran festa, vosaltres teniu la solució. Molt bona nit, què tal? Bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Primer que res, enhorabona a tots els fallers i falleres que han tingut premi a totes les falles i enhorabona a totes les falleres que s'han vestit esta matí, que són de premi, eh? Ja que dir-ho, perquè estàvem comentant que totes les falleres s'han vestit a pesar de la pluja. Tu vens ací amb la farmàcia 24 hores, perquè tens un fum de coses que contar-nos, Sílvia. Contes cosetes. Pues, a veure, sobretot dir-los que la farmàcia del Passeig 24 hores està esperant-los per a qualsevol cosa que puguin necessitar, ¿vale? Que tots els que s'ho veguen tot i s'ho mengen tot aquestes falles, tenim una beguda que és d'un mano de santo per a que es puguin recuperar. ¿Vale? Que bueno, que festegen tot el que tenen, ¿vale? Ara la van a tots els fallers i a la farmàcia 24 hores estem esperant-vos per a lo que podeu necessitar. A més, 24 hores, eh? 24 hores sense parar, oferint al públic tot el tipus de remeis, no? Sobretot per a quan tens una nit un poquet marxoseta, com la que serà avui de segur. Exacte, pues lo que yo vos diga, el mano de santo es una beguda que lo que fa es metabolizar el alcohol i les menjades més pesades, per a que el sant demà tot se troben millor. Les plego macho per a les cremades i qualsevol coseta que necessiteu, recordeu que la farmàcia 24 hores està a la vostra disposició. Alguna coseta més que puguem destacar de la farmàcia? Alguna coseta d'última hora, no sé, algo que se t'ocorrisca, Sílvia? Pues bueno, ja hem vengut alguna crema de falles, estem allí per al botiqui faller, qualsevol coseta que puguem necessitar. No sé si mos sento molt bé, però que es passa a vendre. Pues això, o sea, interessant, tema de cremades, protecció solar ara en estos dies, desgraciadament, va ser menys intensa, però bueno, descuideu, gel per a les cames, per a la pesadesa,
pero mal dolor de articulación. El faller que siga un poco fastidiar, el espéreme la farmacia 24 horas. Menuda marcha tienen así, ¿eh? Estos demás es para en falta, seguro. Pues ya saben, a pasarse al Passeig de les Germanies, número... 15. Número 15, al centro de la ciudad. Todos saben ya, farmacia 24 horas de Gandía. El equipo de la farmacia está, esperamos, para cualquier problema que tengan. Bueno, pues Wadid, Silvia, os repetimos, ahí está la pócima mágica, ¿no?, de estos falles. Mano de santo. Mano de santo, mano de santo. La mano de santo estaré todos mejor, porque creo que estos días serán días de molde casal y poc de carrer, per lo tant, algo afectat si estaven els fallers, eh? Bueno, jo crec que tot l'equip de Telesafor anirem ahir a la farmàcia 24 hores. Gràcies, Sílvia. Gràcies, moltes gràcies. Enrique Bodí, gràcies també a tu per tot. I des d'ací ja us deixem, perquè ja no queda pràcticament ningú. Ho anem a deixar ja, evidentment, després d'aixòs consells publicitaris, donar-vos les gràcies també a tots vostès per estar ahir, als nostres convidats, i aquest esforç que han realitzat un dia tan senyalat per als fallers, i tots són fallers, per estar ací en el nostre set. Héctor Pellicer, de la Falla Alqueria Nova, gràcies per estar esta nit en nosaltres i haver-nos acompanyat i haver aportat enriquit esta retransmissió. Moltes gràcies, Héctor. Gràcies a vosaltres, ha estat un plaer. I moltíssimes gràcies. Arantxa García, en principi anava a quedar-se un ratet, però finalment s'ha acompanyat tot el directe. Moltíssimes gràcies, enhorabona, de veritat, per tots aquests premis, tota aquesta tasca que heu realitzat, i també la teua llavor, sí, estant al front en este set de Telesafor. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me, ha sigut un plaer, ha estat molt a gust, i l'any que ve més i millor. I Pepe Payà Pintado, tot un històric, no li agrada que ho diguem, però és un històric, de fet, una llegenda viva de les falles de Gandia. Pepe, moltíssimes gràcies, ha sigut un plaer, de bona veritat, comptar en la teva presència en un any tan especial, conforme comentaves, per haver dedicat aquest temps així, a Telesafor. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i quan vulgueu assistir. I, evidentment, antes de despedir, m'agradaria fer alguna menció, en aquest cas, la pirotècnia L'Alba, una d'aixes pirotècnies que comenten que vuelve la fiesta, vuelven las fallas, i ara la pirotècnia L'Alba, Somos la Traca, celébralo con los mejores petardos en tu tienda de siempre en la Traca. Celébralo con la Traca en pirotècnia L'Alba. Ho deixem així, en aquesta qüestió publicitària, per últim, i, evidentment, donar-nos les gràcies per haver-nos acompanyat. Recordem que demà continuen els directes a partir de les 13:45 hores, així en Telesafor, en aquest cas en la Mascletà, sempre, si el temps ho permet, i ja per la nit, sobre la nit del foc, al voltant de les 23:15 de la nit, els nostres companys retransmetran aquesta nit tan especial i tan màgica en tot l'espectacle del foc en les falles de Gandia. Telesafor, com sempre, en les falles i com sempre, en la millor imatge, en la qualitat HD i també prestimin en telesafor.com. Moltes gràcies, bona nit, bones festes i bones falles. Desde 1985, DISARP ofrece soluciones globales de higiene. Más de tres décadas avalan la eficacia de nuestros productos y servicios. DISARP sigue bajo el prisma de la empresa familiar con José Tortosa Roca como fundador. Sus 16.000 metros cuadrados de instalaciones con más de 3.000 palets preparados para servir de forma inmediata. DISARP emplea materiales de primera calidad, produciendo tanto en frío como en caliente, consiguiendo unos concentrados de elevadísimas prestaciones. Cualquier detalle es de vital importancia dentro de DISARP, por ello se realizan todos los procesos internamente. Con más de 800 referencias fabricadas y 21 sectores de negocios diferentes, DISARP está preparada para cualquier demanda de producción, optimizando almacenaje y costes a sus clientes, consiguiendo que el usuario final de sus productos realice de forma cómoda y rápida la limpieza, pudiendo elegir entre variedad de sistemas. Actualmente sacamos un palet en menos de un minuto con producción máxima, sin perder las cualidades propias. Los pedidos salen en menos de 24 horas bajo el compromiso adquirido internamente.
La logística juega un papel fundamental para que llegue la mercancía a su destino final. DISARP evoluciona y crece escuchando las necesidades del mercado y de sus clientes. Con DISARP, tu día a día más fácil. Tallers, Banyuls i Carbó patrocina este directe. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas, cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Dentales Vital Dent patrocina este directo. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. Gandhi Bebé patrocina directo.